Una gran festa a la plaça del Pi va servir fa pocs dies per presentar la Elisenda Petita, una rèplica de la geganta. A Mustafà Petit feia 2 anys que l'esperava i ara tots dos ja poden ser portats pels més menuts de la colla dels gegants del Pi. Dotar a Barcelona amb uns gegants idèntics als gegants del Pi, que els nens poguessin sentir-se per un dia geganters del Pi, portant els gegants que tant els agraden o que tant admiren, portant-los ells mateixos. L'Elisenda és idèntica a la gran en tots els detalls. De fet, per aconseguir aquest resultat, la van portar a fer el mateix taller que restaura les altres figures de la colla. Per pagar el cost de la construcció de l'Elisenda, han obert una campanya de micromecenatge. Que la gent pugui col·laborar a partir de 5 euros i llavors ja és padrí de la figura. Llavors, fins i tot a darrere la figura hi posarem els noms dels padrins, com el Mustafà Petit ja els porta. Els interessats a convertir-se en padrí de l'Elisenda Petita tenen temps fins al 10 d'octubre per fer les aportacions.